Rialp i la Rosa de Rialp, que aquí hi rebé Sant Josep Maria com un do, com una gràcia, aquells signes delicats de l'amor de la Verge Maria envers ell. Aquí ho celebrem amb joia, corpresos, jo, tots vosaltres, n'estic segur, que en aquest lloc ell hi rebé aquest signe de la Mare de Déu. Estimats, en aquest any de la fe, us ho dic, el bisbe d'Urgell encomana avui aquí a Sant Josep Maria la fe del meu bisbat. És en el cor on ha d'habitar aquesta fe, que està feta de raó i de sentiments, de raó i de compromís d'acció. Tot això és la fe, que ve de l'Evangeli, que ve del Senyor. Ell és el que ha obert el camí de la fe, diu la carta als Hebreus, i l'ha dut a terme. Ell ensenya què és caminar com a creients. Però després, tots els sants i les santes, nosaltres avui amb joia ho agraïm a Déu en la persona de Sant Josep Maria Escrivà. I li diem gràcies al Senyor que ens has donat una llum de la fe amb la seva vida, amb els seus actes, amb els seus sentiments, amb les seves temptacions vençudes, amb la seva disponibilitat ben gran que aquí a Rialp es posa tant i tant en relleu.